La restauració és una tasca molt minuciosa de l'arqueologia que ens permet recuperar les restes de la història o la vida dels nostres avantpassats. A Gandia i la comarca existeixen molts jaciments arqueològics, però on arriben totes aquestes peces? Una pista, el Museu Arqueològic de Gandia. Avui ens trobem en el laboratori del Museu Arqueològic d'ací de la ciutat de Gandia. Ara ja li diguem Museu Arqueològic de la Safor, perquè fa un temps vam voler donar aquest pas i com tenim molta col·lecció i molt de material de tots els jaciments de la comarca de la Safor i també els tenim exposats, nosaltres ja diguem que és el Museu Arqueològic de la comarca de la Safor. Aleshores, tenim a Gandia un laboratori on es treballen totes aquestes restes arqueològiques de la comarca, però des de quan porta en funcionament? Aquest edifici del Museu Arqueològic es va inaugurar el 2003 i ja en aquell moment, quan es va construir este laboratori. Però és de veres que no s'havia utilitzat. Pràcticament fins a fa 5 anys, jo crec que coincideix un poc quan jo entre també a portar la regidoria d'Arqueologia i Patrimoni, arriba també un nou arqueòleg també a l'Ajuntament de Gandia, que és Joan Negre, és quan decidim posar en marxa el laboratori. Nosaltres sempre pensàvem, i així ha de ser un museu ha de tenir una part també expositiva, però també té un fons de material. Gandia té un fons de material riquíssim de moltíssimes excavacions i el que hem de fer també és investigació i divulgació. Ens faltava un poc aquesta part i era un dels objectius de recuperar el laboratori. El vam ficar al dia, vam comprar el material nou i després, un poquet més tard, ja vam incorporar també un equip de restauradores que són les que estan realitzant tota aquesta faena, des de catalogar, organitzar totes les peces, a passar-les a la seva restauració. Veig molts materials, moltes caixes, però com s'organitza tota aquesta tasca? Estem veient moltes estanteries, molts aparells i molts elements. Si voleu també convidem a Joan que vingui i que ens expliqui un poc com estan organitzades les peces, com arriben, com es treballen. Maria jo crec que també com a restauradora ho podrà explicar molt millor i així ens fem una idea de tot el que fem així dins del laboratori. Joan, m'han dit que em pots contar com s'organitza tot el material que arriba a este laboratori. Sí, normalment així tot el material que apareix en els jaciments arqueològics de la comarca de la Safor sol vindre una vegada acabada la intervenció i treballats els materials per cadascuna de les empreses o dels professionals que han portat a terme aquestes intervencions, venen tots al depòsit del Museu Arqueològic, que no està així exactament, sinó que el tenim fora del museu. Des d'allí se seleccionen els materials que es quedaran conservats en el dipòsit i aquells que per les seues característiques necessiten d'un cert tractament de conservació, de restauració o fins i tot aquells que decidim que podran anar a exposicions, venen ací al laboratori del Museu Arqueològic i és ací on les restauradores comencen la seva feina. I amb tots aquests materials, quines exposicions s'han preparat des d'aquest laboratori? Doncs crec que la primera exposició que vam preparar ací en el nou laboratori va ser la de món antic, els íbers i els romans a la comarca de la Safor, que porta per títol Els treballs i els dies. És la primera nova exposició que es va impulsar i que va anar seguida també molt a prop per la segona exposició permanent que vam crear, que va ser la de Bairén, el llegat de l'Àndalus. Finalment també vam renovar tota la part de prehistòria i va comportar també molta feina de restauració de peces que havien estat restaurades feia molts anys i que no estaven en tan bones condicions. Així que al final les 3 exposicions permanents del museu s'han tornat a restaurar i a deixar en bones condicions així en el laboratori. Maria, per les teues mans han passat moltes peces, moltes restes arqueològiques que després han estat o estan exposades al Museu Arqueològic de Gandia. Sí, efectivament, així el que fem és el procés de conservació i restauració de totes les peces que ens arriben, dels jaciments directament, i fem el procés per a que aquestes peces puguin ser exposades i es mantinguen per a les generacions futures. Entenc que una tasca molt minuciosa, però ens podries mostrar com es realitza tot aquest procediment de restauració? Sí, clar. Comencem, primer de tot, per el que és el registre de les peces. Les fotografiem, els donem un número de catàleg que tenim ací al museu, les pesem i a continuació mirem quin és el seu estat de conservació per procedir als diferents passos. És probable que es tingui que fer una consolidació prèvia perquè la peça estiga en molt mal estat
o directament passar a lo que seria la seva neteja mecànica o química utilitzant productes químics. I també molt important és la seva dessalació en el cas de les ceràmiques, que podem veure aquí en estos recipients on en aigua destil·lada procurem que les peces solten totes les seues sals, que són molt perjudicials per la seva conservació futura. Una vegada dessalades les ceràmiques i netes, procedim al secatge en l'estufa d'aire calent i a continuació procedirem al que és l'adhesió de fragments per a que la peça quede completament reconstruïda. Després de l'adhesió es continua en la que seria la reconstrucció volumètrica de la peça, que es fa amb escaiola i amb lijes continuem el procediment i finalment acabem en el que és la reconstrucció cromàtica, el que és donar-li el color a la peça per tal de que s'integre aquesta reconstrucció volumètrica amb l'original, però sempre que siga diferenciable.